Ei, benvinguts a Kawaii Diana. I avui farem Una capsa mini. provarem xutxes de... Mini. xutxes mini. Ja xutxes mida pulgarcita. Ni de formiga. Japan Karate. És la capsa mini. Això. Fem això. Una casa grandota. Aquí. Miau. Uau. Primer aquest. Què és? Ensenyem a la càmera. És com un dit. Un dit. Aquest és de... té un gustillo de llet. 7 Stick Milk Cream. Amb 7 palitos. Tenen gust a llet. Crema de llet. Bueno, està bé. Regular. Això m'ho dic. Això sí que és raro. No té gust a res. Ue Ramune més bonus Toy Box. Això què és? Un joguet. Un joguet, ja que ve. Això crec que... Què? està en xino. Està en xino. Ah, no ho sé. I que no tenen gust a res. Una rosquilla. Sí. Ai, mare de Déu. Ja. No li agrada. I això és un joguet, a veure. Quin gustet. Tararara. Hola. A veure. Ah, que és... la equilibris. La Pérez. Vaya vídeos más raros surten amb tu. Negre. Negro, racista. Me encanta. Regular. Me encanta. Ya, això. Puchi Puchi, Uranai, chocolate, strawberry. Semblen com aquelles pastilles. Trágalo. Ponte. Pega una mica. Està molt dur. No està Au. pas Au. xocolata i fresa. Aquest no m'agrada gens. No m'agrada, saps per què? Per la forma.
semblen pastilles. A mi m'encanten. Però això sembla pastilles. Així tal qual presentat, no m'agrada gens. M'encanten. I ens queda l'últim. El més grandot. Mike Popcorn Noodle Eros Base Flour. T'has entrat? Què? El mateix que he dit. No. Tiro. No. Crispetes. I aquí tenim la capsa d'agost. Veus? La mini, que és esta, té estos 5. La normal té la mini i estos aquí. Veus? Premium. La premium té estos 5, estos 5 i estos 5. La gana és un bol. De 15. 5, 10, no sé. Mira, hi ha un boli, una beguda i un tuit sal. Que en tenim 2 que encara hem de fer. Like, si us ha agradat, I subscriviu-vos. per a més. Al canal de Kawaii Diana, que avui no porta la samarreta del seu canal. Miau. Wow. Ciao. Ciao.